Au, va, vinga. Vés a buscar el pastís, que hem de celebrar l'aniversari de la Diana. Hem vingut aquí per això. Pastís, si no tenim pastís. Si t'has oblidat el halau, recordes? Puc cantar una cançó? Doncs agafa 2 llaunes de cèrvol i li fots 2 putes espelmes, joder! Que no veieu que necessitem celebrar alguna cosa? Tot això és fruit de la vostra enveja. No podeu suportar que a mi em vagi bé l'amor i que vosaltres sigueu unes fracassades.